Aquest instrument que acabeu d'escoltar és un clarinet. De clarinets en podeu trobar pràcticament a tot arreu, tocant en una orquestra simfònica, en un grup de jazz, en un grup de música de cambra, o en un grup de músiques del món, per exemple, la música klezmer, o fins i tot en un capítol del Bob Esponja. Però com podeu distingir el clarinet de la resta d'instruments? Veiem-ne les característiques. Per fer sonar un clarinet, hem de bufar. No, home, no, per aquí no. Pel bec, pel bec. Això és perquè et falta la llengüeta. Perquè un clarinet soni, cal posar-hi una llengüeta. Ara sí! A part del bec i de la llengüeta, els clarinets acostumen a ser de fusta negra. Tenen un tub cilíndric ple de forats per poder canviar de nota i un final en forma de campana. Alerta, caçadors! Vigileu no confondre'l amb un saxo, que té el tub cònic i és de metall, o un oboè, que també és cònic i té la llengüeta doble. Sabíeu que el clarinet té una família llarguíssima que inclou clarinets greus que fan prop de 3 metres de llarg i clarinets tan petits que amb prous feines t'hi caben els dits. Si voleu saber com funcionen els instruments de vent o us en voleu construir un, no us perdeu el nostre vídeo de la fàbrica d'estar per casa. Ah, i per cert, si veieu mai un clarinet, bufeu-lo, no us farà cap mal.